Bueno, un any més, tornem a estar aquí al Marjal amb el desè concurs de pesca esportiva i aquest any, degut a que s'ha agafat bastant de peix aquí, pues, hi ha hagut un overbooking de participants. Vam tancar la llista amb 50 i encara l'hem allargat a 51 i ja veurem com va la cosa. Com cada any, les normes són les mateixes, se pesca amb dos canyes, en un amp per canya. Els concursants estan a una distància d'uns 10-12 metres un de l'altre. Poden pescar en dos canyes, poden tenir-ne tres, sempre una fora de l'aigua. I les espècies a pescar, doncs, són les normals que s'agafen aquí al Marjal, que sol ser la dorada, mabre, llobarro, roncador, alguna palaia a vegades. És les espècies més comuns que s'agafen aquí a lo que és la playa esta. Aquest any tenim 51 concursants. Normalment hi ha de tot, perquè aquest any ens han telefonat des de Barcelona, a vegades és gent que està passant l'estiu aquí i ve pel concurs, però hi ha gent de Barcelona, de Badalona, n'hi ha d'Amposta, de Tortosa, d'Ulldecona, d'Alcanar, bastants també, d'aquí de les Cases, de Vinaròs, o sigui que tenim de tota la costa. Crec que ja està assolit del tot perquè és l'any que fa 10 ja, el desè concurs, i ara ja la gent ja m'ho segueix en fer. Aquest any ha sigut un any molt bo, molt bo, per això hi ha hagut tanta demanda de gent per apuntar-se. Hi ha hagut un mes de juliol i agost que normalment quasi no es pescava res, i aquest any s'ha tret peix aquí al Marjal sobretot. Aquí els espigons, el mes de juliol, ha sigut extraordinari. A més, quasi tot peces grosses, peces de mig quilo per amunt, se n'han tret fins vora de 3 quilos. I això, pues, ha donat
ha donat ànimos a la gent per apuntar-se i vindre en seguida. Pensa que el primer dia d'apuntar-se ens se'n van apuntar 24. O sigui, en pocs dies hem cobert les 50 places que teníem previstes. Normalment es comencem a les 7, encara que a les 6 i mitja ja es comencem a distribuir els números perquè la gent es vagi col·locant al seu lloc. Es comencem a les 7 i pleguem a les 12. Llavors a les 12 es pesa el peix, se veu quin ha agafat més, tal, i llavors cada vegada que el pesem li tallem la cua perquè no hi haguin suspicàcies, perquè a vegades el peix pot donar la volta més per terra que per l'aigua, i després venen les autoritats i entreguem els premis. Que acaba de col·laborar en tot el que heu vist aquí. Gràcies, un aplaudiment per tots.